Misteris S.L. Alicia. El seu gos Poirot. I la seva tia Sofia. Resoldran sis misteris. Robatoris, segrestos, assassinats i més. El misteri del quadre. El tresor de les piràmides. L'aventura d'un pollastre. Assassinat al carrer de Cavallers. La porta tancada. I l'esperit de l'aigua. Sis aventures per viure al seu costat.